En els temps que corren ens pareix des del blog que és una frivolitat que no omplem amb dos mocions sobre Vox. Ni una, ni dos. Estem en una situació de crisi, amb més del 50% de la població juvenil en paro. I venim a parlar de Vox al ple. Molts veïns se van a plantejar, però en quines coses es preocupen els nostres representants? Anem a votar en contra i anem a exposar les raons per lo que ho anem a fer. En primer lloc, no hi ha un consens social sobre si el fet dels bous és un acte cultural o no. En tots els partits, i malgrat el que pugui pensar algú, jo parle en taurinos i no taurinos, n'hi ha grans passions. Des del que pensa que és una aberració i és un maltracte per als animals, al que pensa que és una qüestió artística i cultural. En una situació en la qual no n'hi ha un consens social, no anem a votar a favor d'aquesta declaració. Una mostra d'aquesta manca de consens social és que la Generalitat Valenciana va arxivar l'expedient per a declarar Vic bé d'interès cultural a un nivell molt més reduït que el que vostès tenen de la UNESCO, i la Generalitat Valenciana va arxivar l'expedient per a declarar Vic, les corregudes de bous i els bous al carrer. I m'agradaria llegir i m'agradaria fer la següent reflexió. És que vostès són més papistes que el papa. La Generalitat ho arxiva perquè no n'hi ha un consens i vostès no proven fer-ho Vic, no, a la UNESCO. Però com dia m'agradaria llegir un fragment de la nota de premsa que he pogut veure en Europa Press. En Europa Press comenta que hi ha diferents institucions que voten en contra de la declaració de Vic. Fan informes contraris a la declaració de Vic, com per exemple la Universitat de València o la Real Academia de Bellas Artes de San Carlos, y en la nota de prensa se diu textualmente: por ello, el Consell cree que, comillas, no puede seguir adelante, tanquen comillas, con esta tramitación, puesto que hay una situación de, comillas, empate técnico, también les comillas, que refleja el debate que existe en la sociedad respecto a la protección de estas fiestas. Aún así, desde el Ejecutivo Autonómico recuerdan que el proceso podría retomarse. Vale. En qualsevol cas, pensem que no n'hi ha un consens suficient per a que vostès demanen la declaració de la UNESCO. I anem a votar rotundament en contra.